Hola manualistes, com esteu? Avui us mostro com he fet la pàgina d'Art Journal M'agrada el desembre.
Espero que aquests dies hàgiu estat bé i gaudit molt de les festes. Acabeu de passar un bon any i que tingueu un molt bon 2024. I si heu arribat fins aquí, feu-m'ho saber, si us plau, en comentaris. Moltes gràcies.